programa de recuperación de la memoria histórica basado fundamentalmente en el 85 aniversario de la Segunda República. Una república con unos valores todavía vigentes que esta sociedad ha intentado de alguna manera ocultar. Creo que tenemos una responsabilidad por parte de todos de intentar recuperar algo que durante 40 años de dictadura, pero también durante 40 años de democracia, sigue estando de alguna manera fuera del día a día y del debate de la sociedad en la que hoy todavía vivimos. Sense haver-li contat als seus fills, ni al meu germà ni a mi, el que va passar en l'any 1936 durant la Guerra Civil, ni el que va passar en la dictadura franquista, el que li va passar a ell personalment. Ho he hagut de descobrir molts anys després, quan ell ja havia mort. I no hi ha tristesa més gran, i no té res que veure en la venjança ni en reobrir ferides, no hi ha tristesa més gran que t'hagis d'assabentar de la història de ton pare quan ja fa molts anys que s'ha mort. D'això va el meu llibre i per això dic la meva satisfacció de poder haver contat aquesta història avui en Silla i en aquesta data tan celebrada, almenys per mi, que és el 14 d'agost.